Jesucrist Superstar, el musical que va fer famós el compositor britànic Andrew Lloyd Webber, ha estat el primer que ha sonat en el concert nadalenc a l'Auditori. Una nit a Broadway fa un repàs dels grans temes d'aquest reputat creador teatral, el fantasma de l'òpera, la balada més coneguda de Cats o del musical que a finals dels 70 va fer sobre la vida de Vita Perón. Lo mágico de este espectáculo es que tenemos a las personas que protagonizaron estos musicales en el West End y en Broadway y que tengamos aquí en Barcelona a ellos, bueno, incluyéndome a mí, es un placer. Quatre solistes i l'OBC sota la batuta del jove director sevillà Alfonso Casado, instal·lat a Londres i amb una llarga experiència dirigint musicals. Realmente, tal y como están escritas estas partituras, hacen que la densidad de la música y de cómo respiran las orquestaciones y cómo brillan, pues en un entorno sinfónico como este es mucho mejor y es único. Els musicals d'Andrew Lloyd Webber han ocupat durant anys les cartelleres del West End a Londres o de Broadway a Nova York, però ell és també l'autor d'un tema que des de les Olimpiades és tot un himne de Barcelona. I l'Amics per sempre no podia faltar en els primers visos de l'espectacle i ha fet aixecar l'Auditori. Pere Gaviria, TV3, Barcelona. Són la filipina Joana Ampil, l'argentí Jerónimo Rauch, el galès John Owen Jones i l'holandesa Celine Schoenmaker. Veus de diversa procedència amb una història en comú cantant l'obertura de Jesucrist Superstar. Son actores que todos tienen relación con Andrew porque han trabajado con él con sus musicales tanto en Londres como en Nueva York. El sevillà Alfonso Casado ja va dirigir l'OBC fa 2 anys amb un programa dedicat al teatre musical, ara centrat en el compositor més comercial dels darrers anys. El fantasma de l'òpera és, després d'Els Miserables, el de més llarga durada a Londres, 32 anys. Fa 7 anys, Lloyd Webber va decidir que la història mereixia una segona part i va compondre Love Never Dies. Jerónimo Rauch i el director tenen en comú el seu salt al West End des de Barcelona, quan treballaven Els Miserables. En ese momento ya Cameron Mackintosh, que es el productor de Los Miserables y del Fantasma de la Ópera, nos echó el ojo a los dos y nos propuso casi en simultáneo a mí protagonizar Los Miserables en el West End y a Alfonso dirigirlo. Entre les melodies més populars de Lloyd Webber està aquesta de Memory, del musical Cats. El programa Un regal per als amants del musical inclou també fragments de Sunset Boulevard o Evita, entre d'altres. I will drive.